Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Aquests dies estem superant tots els rècords de contagis a Reus i, de fet, a tot el país. La darrera setmana, a la capital del Baix Camp, s'han registrat més de 2.500 contagis. Una xifra astronòmica si tenim en compte les altres onades de la pandèmia. I això està complicant ja la situació a l'Hospital Sant Joan, on l'UCI està acaronant el seu límit. Una situació que s'assuma a la de les escoles, pràcticament un miler de casos d'alumnes o professors confinats i també un centre tancat a la ciutat, tal com els explicàvem ahir en aquest mateix espai informatiu. Una situació que contrasta amb com ho veuen les autoritats. Avui la Generalitat ha confirmat que retira el toc de queda, una de les mesures que menys ha portat aquestes setmanes. És dimarts 18 de gener del 2022. Aquest increment desproporcionat ha provocat problemes a les farmàcies, on s'han col·lapsat alguns establiments. El Col·legi de Farmacèutics ha anunciat que cada 5 segons es realitza un test supervisat de la comunitat educativa. Avui han volgut anar a una farmàcia a Reus per comprovar-ho i és una evidència l'increment de tests que han hagut d'assumir en aquestes darreres jornades, precisament per l'increment de casos que s'han registrat, com dèiem, en aquestes escoles i els tests que s'han hagut de fer als alumnes. Tot plegat, també, mentre el govern comença a retirar restriccions. Aquest dijous, a les 12 de la nit, decau el toc de queda. Es queden la resta de mesures, entre elles el 50% d'aforament a la restauració, el que torna a enfadar i molt el sector, que reclama compensacions. Ja no parlem d'ajudes. Diuen que han perdut diners per culpa del govern català i volen que se'ls pagui. A Reus, avui també parlem de política. El PSC porta al plenari d'aquest divendres els talls de llum que s'han viscut les darreres setmanes en alguns barris de la ciutat i demana inversions a les empreses elèctriques, més tenint en compte el preu que es paga des de fa mesos pel quilowatt. I en esports, avui repassarem què va dir ahir Sergi Aragonès al Cercle Central i també els explicarem el canvi de dates de la Copa del Rei, que finalment es jugarà del 5 al 8 de maig. Si no hi ha canvis, la seu de la Copa del Rei serà la Corunya, una competició que també compartirà seu i dies amb la Copa de la Reina. I acabarem parlant de Carnaval, que tot i que ja ha anul·lat les rues de dissabte i diumenge, compta amb altres esdeveniments que es volen reivindicar. Un d'ells és el Cantaval, que vol tornar a sortir als carrers i que buscarà la complicitat d'entitats culturals i associatives a la ciutat. A més, la coordinadora de danses tradicionals de Reus planteja la creació d'un nou acte amb el Ball de Prims com a protagonista. De la plana pandèmia hem de parlar aquest dimarts. S'han superat tots els rècords pel que fa a les principals dades amb les quals ens fixem diàriament. L'índex de rebrot ha arribat per primer cop a superar els 5.500 punts a Catalunya. En el cas de Reus, la dada és lleugerament inferior, 5.300, però també és de rècord. De fet, des de després de Reis i fins aquest cap de setmana passat s'han diagnosticat a la ciutat 2.500 nous positius. És la xifra més elevada en el que portem de pandèmia. Pràcticament una de cada quatre proves que es fan ara mateix a la ciutat dona positiu. En les darreres dues setmanes la xifra de contagis pràcticament s'enfila ja fins als 4.000. L'UCI del Sant Joan està tensionada. 25 persones hi ha ara mateix hospitalitzades a la unitat de cures intensives del centre. Una xifra que només s'havia assolit en els temps més crus de la pandèmia. De fet, des de l'inici de l'any han mort a la ciutat per Covid 6 persones, segons les dades de la Generalitat. Doncs bé, amb aquest panorama, avui el Consell Executiu de la Generalitat ha ratificat allò que fa dies que es diu, que a partir d'aquest divendres, a les 12 de la nit, cau el toc de queda. Ha estat una de les mesures que s'han posat en marxa abans de festes per pal·liar el creixement de positius i que no ha tingut cap tipus d'efecte, perquè no s'ha frenat precisament la corba de contagis. El govern retira aquesta mesura i, per tant, a partir de divendres es podrà sortir de matinada, circular pels carrers a partir de la una. El confinament nocturn només s'aplicava en municipis amb més de 10.000 habitants. Per contra, el que continuarà tancat serà l'oci nocturn. De fet, la resta de mesures continuen de la mateixa manera. També la prohibició de fer reunions i trobades socials de més de 10 persones. També les limitacions d'aforament del 70% en l'àmbit de la cultura i del 50% en la restauració. Aquestes mesures continuen vigents, continuen sobre la taula. Com a mínim ho seran fins la setmana vinent. Doncs bé, precisament el sector de la restauració exigeix compensacions econòmiques per les pèrdues que s'han produït, diuen, arran de les mesures del govern per lluitar contra la pandèmia. Insisteixen que n'estan tips de ser l'ase dels cops i diuen que en altres comunitats on la restauració no té limitacions, els contagis estan fins i tot millor que no pas a casa nostra.
Enèsim crit de desesperació de bars i restaurants. Es consideren un dels sectors més afectats per la pandèmia, per darrere de l'oci nocturn, i critiquen que s'han aplicat mesures que poc han ajudat a frenar el virus. De fet, diuen que en altres comunitats on no s'ha aplicat l'aforament al 50% hi ha menys contagis que a Catalunya. Ens torna a culpabilitzar d'una situació que no en tenim la culpa. Restauració i hostaleria està fent les coses bé. Jo crec que aquí dins és un lloc segur, tenim ventilació, tenim les mesures que ens demanen i no entenc que ens sacrifiquin a nosaltres, sembla que es vulgui encarregar el sector. El darrer cop ha estat l'aplicació de les mesures justament abans de les festes de Nadal, quan els empresaris ja havien fet totes les compres per poder donar servei a un volum de feina que s'esperava que fos molt elevat. Ara demanen compensacions econòmiques per poder pal·liar aquestes pèrdues. Portem un temps, 26 dies, amb un 50% d'aforament. Hem passat uns Nadals en els que ja havíem tingut que comprar, teníem reserves que s'han tingut que retornar els diners, s'ha comprat molta matèria primera per poder fer i servir el que és el Nadal i hi ha hagut unes inversions molt grans a la restauració. Reclamen una reunió urgent amb el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, que consideren que gestiona la pandèmia sense rumb. El fet que es vulgui retirar ara el toc de queda sense cap altra mesura es modifiqui, diuen, n'és el darrer exemple. I tenint en compte que aquestes dades estan coincidint amb la tornada a les escoles, les farmàcies catalanes han anunciat que cada 5 segons realitzen un test d'antígens supervisat a algun membre de la comunitat educativa. De fet, només a la demarcació de Tarragona se n'han dut a terme en només una setmana més de 10.000 i s'han detectat en aquestes proves més de 400 positius. Aquí el que ha passat, bàsicament, és que ha aparegut la variant Omicron aquesta, que tots sabem que és el que ens ha descontrolat perquè l'augment de la demanda ha sigut exponencial. Per això, la setmana passada ja ens va passar que es van exaurir els tests que ens enviava la Generalitat per a fer aquests cribatges en algunes farmàcies puntuals i això s'ha corregit aquesta setmana. Ahir ja el Departament de Salut ens va fer arribar més material i diguéssim que estem reprenent la normalitat. Pensem que la nostra tasca principal és dispensar medicaments. Tot això que fem dels cribatges és per ajudar l'atenció primària i el sistema de salut, i també, en final, a la societat, a lluitar contra la pandèmia. Però que una cosa i l'altra hauria de ser compatible. I en aquests moments de la pandèmia és difícil fer-ho de la manera que tots voldríem. El que nosaltres demanem com a farmacèutics és que quan hi hagi un positiu i el familiar rebi el missatge que el seu fill s'ha de fer el cribatge, primer que tot el que ha de fer és comprovar a la meva salut si realment li han prescrit ja aquesta prova d'antígens. Això seria un primer pas, perquè a vegades no és instantani i ens venen a la farmàcia quan encara no ho tenen prescrit i, per tant, no els hi podem fer. I el segon punt seria posar-se en contacte amb alguna d'aquestes farmàcies que participen en aquest programa de cribatge per a concertar una hora, perquè, com diem, hi ha molta demanda i és important que la farmàcia pugui gestionar els seus horaris per atendre bé a la població i evitar cues i evitar esperes innecessàries. I en tercer lloc, dir que aquesta prova, sobretot als nens de primària, el protocol deixa clar que tenen fins a 4 dies per a fer-se-la. Per tant, no és indispensable que se la faci durant les primeres 24 hores i això no impedeix que el nen pugui continuar anant a l'escola. Situació complicada a les farmàcies d'arreu del país. També a la ciutat d'Arreu s'ha complicat aquesta situació a les darreres jornades. Avui n'hem anat a buscar un exemple. Aquesta situació que esteu veient justament darrere meu, la d'un nen o una nena fent-se una prova de test d'antígens a les farmàcies, és la que s'està vivint a moltes farmàcies del territori. L'augment de casos que està venint a les escoles ha provocat que moltes farmàcies es quedi sense test d'antígens i que el Departament de Salut cada dia n'hagi de repondre. El motiu principal de que s'hagin exhaurit en només una setmana tots aquests tests és la incorporació des d'aquest gener dels alumnes de primària des dels 6 anys. El fet que entrés primària i mantenint tots els altres trams de comunitat educativa, més professors, doncs clar, ha fet que la demanda sigui bestial. La setmana passada, perquè us en feu una idea, només en una setmana hem realitzat 12.000 tests a la província. A tot Catalunya anem vora els 150.000. Clar, les expectatives han sigut tremendes i el trencament d'estocs. Ara sembla que tot s'està estabilitzant una miqueta més i ara sí, doncs, el que demanem també és paciència als pares, que respectin, que no és un tema que s'hagi de fer immediat,
Aquests tests tens uns quants dies per fer-lo, un nen pot seguir anant a l'escola, no és imprescindible que se'l facin, de fet és un test optatiu, és una opció que dona la Generalitat per la població i l'escola catalana i està molt bé utilitzar-lo, però vaja, més que res ho hem d'anar contemporitzant perquè evidentment no podem fer la bestiesa de test que ens arribaven de cop. No? Tot i això, considerant que des d'Educació s'està comunicant molt bé, tot i que hi ha pares que encara arriben perduts. Canviem radicalment de tema. El PSC a Reus presentarà dues mocions al pròxim plenari, aquest divendres. Demanen al govern municipal que prengui mesures per tal d'exigir millores a les instal·lacions elèctriques de la ciutat a les companyies subministradores. També recalquen la necessitat de la ciutadania de poder gaudir de més zones verdes. El grup municipal del PSC a Reus critica la manca de qualitat de les instal·lacions elèctriques en barris com la Pastoreta, el barri Fortuny i el barri Montserrat, fins a arribar a alguns carrers del Carrilet. Asseguren que aquesta deficiència en les instal·lacions provoquen talls de subministrament constants i demanen al consistori que prengui mesures al respecte. Coneixem iniciatives de molts ajuntaments que de forma molt determinant s'han posat al capdavant d'aquestes reivindicacions i han anat a parlar amb l'empresa que es convingui i han anat a defensar i fins i tot en algun cas a presentar alguna iniciativa judicial, doncs nosaltres creiem que el mínim que ha de fer l'Ajuntament és rebre aquesta necessitat que hi ha de posar-se al capdavant de la gestió d'aquesta deficiència en el subministrament elèctric i defensar els interessos de la ciutadania. No? Per altra banda, els socialistes també presentaran una moció per reclamar més zones verdes a la ciutat. Apunten que és necessari tenir més parcs i jardins en aquests barris. Això entronca directament amb el Pla d'Acció Municipal, en el qual es diu que sí, que farem coses sobre zones verdes, però la situació és que estem igual, si no, per dir-ho d'alguna forma, encara pitjor. Per tant, nosaltres no deixarem d'insistir, estem a la cua de les ciutats relativament importants en tant per cent de zones verdes a la disponibilitat dels seus ciutadans i continuem així. Els socialistes presentaran aquestes peticions a través de dues mocions aquest divendres al ple municipal. I encara a Reus, la Guàrdia Urbana ha aixecat en només una setmana més de 100 denúncies a usuaris de patinet elèctric i també de bicicleta, tot i que aquests segons amb xifres molt més menors. Tot plegat en el marc d'una campanya de seguretat viària coordinada amb el Departament de Trànsit. Durant el 2021, Reus ha patit un fort increment de la sinistralitat amb bicicletes i patinets implicats. Dels 19 accidents del 2020, s'ha passat als 89 d'aquest 2021. Ens preocupa les infraccions perquè, evidentment, alteren la convivència entre els vianants, en aquest cas, i els usuaris de patinet, però també ens preocupa la seguretat dels propis usuaris i usuàries dels vehicles de mobilitat personal, que sí que en aquests últims mesos i en aquest últim any 2021 s'havia incrementat també. Per tot plegat, del 10 al 16 de gener, la Guàrdia Urbana de Reus, en coordinació amb Trànsit, han portat a terme una campanya preventiva que s'ha saldat amb 115 denúncies. D'aquestes, les més repetides han estat la circulació per voreres amb vehicles de mobilitat personal. Davant d'aquesta fotografia, la regidora de Seguretat Ciutadana fa una crida als ciclistes i conductors de patinets, però també als conductors de cotxes i motocicletes. No crec que hem de criminalitzar ni estigmatitzar un nou sistema de mobilitat que és sostenible, que és el que ha vingut, que és propi dels nostres temps, sinó que hem d'intentar conviure entre tots. Des de l'Ajuntament asseguren que aquesta campanya ha servit per conscienciar les persones usuàries de patinets i bicicletes i no descarten noves accions en els pròxims mesos. Moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i amb la cultura. Fins ara. I avui als esports comencem parlant de Sergi Aragonès, la nova incorporació del Reus Deportiu que ha passat aquest dilluns pel Cercle Central, on ha parlat del seu debut aquest diumenge passat contra l'Igualada, un debut amb el qual va triomfar amb dos gols. També va explicar que un cop va rebre l'oferta del Reus no va dubtar en fer les maletes cap al Baix Camp. Els primers minuts de Sergi Aragonès al Palau d'Esports van ser productius i dignes d'un debut somiat, tal com va expressar el mateix jugador al Cercle Central de Can el Reus. Els dos gols del de Sant Sadurní certifiquen la gran incorporació d'un defensa amb capacitat ofensiva que des del primer minut ha mostrat un rendiment immediat. El fins fa unes setmanes jugador del Benfica assegura que després de no gaudir de molts minuts al conjunt lusità, no va dubtar en acceptar l'oferta del Reus. Vam optar per jugar, no? La paraula jugador ve de jugar i crec que,
que nosaltres doncs, arriba un moment que ens plantegem doncs, una sortida per poder disposar, disposar de minuts i tenir doncs, protagonisme a un altre lloc. I com et dic, va arribar allò del Reus i no vaig tenir masses dubtes. Vull dir, a la que vaig poder, doncs, es va materialitzar ràpidament. El defensa va mostrar la seva satisfacció d'entrar en un vestidor alegre i ple de companyonia. El Sir Roig i Negre espera portar alegries durant la seva estada al Palau d'Esports i desitja aixecar algun títol aquest mateix curs. El primer pas és poder-los disputar, no? I el Reus està en aquesta fase, que té la possibilitat de disputar títols. Jo que he estat allà a Portugal sé lo difícil que són guanyar-los, però el primer és tenir l'oportunitat i després és tenir l'ambició, no? Si ens plantegem doncs, que podem guanyar-los, si després hi ha el treball darrere, sempre hi ha la possibilitat, i quan hi ha la possibilitat doncs, hi hem d'anar-hi amb tot. Aragonès vol continuar demostrant els motius del seu fitxatge aquest diumenge quan el Reus visitarà la pista del Palafrugell. No deixem l'hoquei patins. El que era un secret a veus s'ha fet realitat. La Federació Espanyola de Patinatge ha confirmat el canvi de dates de la Copa del Rei, que en principi s'havia de disputar a finals de febrer. Les noves dates són el 5 i el 8 de maig, són dates oficials, de moment. El comunicat que va emetre la federació, però, no especifica quina ha de ser la seu del torneig del CAO. Si res no canvia, es preveu que sigui a Corunya, que va firmar un contracte de 2 anys per acollir la competició, que, com en les darreres edicions, serà dual, la Copa del Rei i la Copa de la Reina. Les dues competicions compartiran dies i també seu. Canviem d'esport, anem al futbol. Segona victòria seguida del Riudoms, que se situa 6è a la Primera Nacional amb 25 punts. El conjunt de Raül Lucha es va imposar per 0-2 al camp del Saragossa i d'aquesta manera s'allunya encara més de la zona de descens. Les de Raül Lucha es van imposar per 0-2 contra el Saragossa, un rival de la zona baixa de la Primera Nacional. Ingrid Ferran marcava un autèntic golaç des de fora de l'àrea per avançar el conjunt de les del Baix Camp, quan encara no s'havien disputat els primers 15 minuts de partit, resultat amb el qual es va arribar al descans. Les locals van tenir l'oportunitat d'empatar des del punt de penal, però una inspirada Brígida Llevat va aturar el xut de Maria Muñoz. Ja les acaballes de l'enfrontament, i Andueso va fer el segon per l'equip dirigit per Raül Lucha, certificant així la victòria riudomenca. El Riudoms se situa 6è de la Lliga amb 25 punts. I un darrer punt. La setmana passada, concretament el divendres, dia 14 de gener, es va tancar el termini de presentació d'ofertes per licitar el que s'anomena el Centre Aquàtic i de Fitness de la ciutat de Reus. Estem parlant de l'equipament que ha de construir-se a tocar del pavelló olímpic i que és un dels grans anuncis d'aquest mandat. Doncs bé, diverses fonts han confirmat a Canal Reus que només una empresa s'ha presentat a la licitació d'aquest equipament. I segons el diari Més, seria una empresa del sector anomenada Duet Span Esports, que té diversos centres d'aquestes característiques a Catalunya. Aquest centre aquàtic ha de comptar amb més de 5.000 metres quadrats amb multitud d'espais i 3 zones d'aigües diferenciades. El contracte de l'empresa s'allarga 38 anys i té un valor estimat de 82 milions d'euros, el que equival a uns 2,2 milions d'euros cada any. El consistori considera que el cost total de les obres hauria de pujar al voltant dels 8 milions d'euros, dels quals n'assumirà 1,4 milions. Cal recordar que aquest projecte no té el suport dels dos principals clubs de la ciutat, ni del Ploms ni del Reus Deportiu. Divendres també Canal Reus els avançava la decisió de la FRAC, de la Federació de Colles de Carnaval de Reus, de suspendre els principals actes del Carnestoltes per enguany per culpa de la pandèmia. Doncs bé, una setmana després, i amb els contagis ja disparats de forma confirmada, la decisió continua ferma. Però ara s'obre la porta a mantenir alguns actes d'aquesta festivitat. Carnaval sense rues, sí, però això no vol dir que no hi hagi carnaval. Algunes entitats volen mantenir i fins i tot crear nous actes per Carnestoltes. És el cas del Cantaval, que s'ha consolidat al llarg dels anys previs a la pandèmia i que fins i tot l'any passat es va reinventar per no perdre's. Enguany es vol garantir festa i disbauxa pel carrer. Cantaval, vaja, molt hauria de passar perquè no en tinguéssim, o sigui, sí, si ho vam fer l'any passat, aquest any també. I les condicions, doncs... No que ens deixin. Sí. Tan normal com es pugui, farem. Com que en el fons volem recuperar tota aquesta part de carrer i volem que durant la cercavila del carrer ens ajudin bastant i sigui més potent, estem buscant les complicitats del Casal Despertaferro amb, per exemple, el Bou de Reus, per tal que la cercavila sigui més ampla i hi hagi més col·laboració, més participació i més festa en general.
La fragmenteca es volen fer actes com la disfressa de les estàtues de la ciutat. De moment es renuncia als balls de carnaval i també a l'Expo Profit, a més de les rues, perquè no és viable. Per la nostra part, si veiem que això s'arregla, intentaríem fer alguna cosa més, però bueno, a dia d'avui els actes grossos de carnaval, com d'allò participa molta gent, que ja no es podem fer. La coordinadora de danses tradicionals de Reus, que enguany compleix 40 anys, commemorant el fet que el Ball de Prims en fa 30, volen crear un nou acte per carnaval. I és que aquesta dansa està documentat que participava del Carnestoltes a la ciutat i es vol aprofitar aquest fet per impulsar el que anomenen un ball de màscares i barrets. Repsol t'ofereix el temps. Acabarem, com sempre, amb el temps, amb la previsió meteorològica i amb aquest fred que ens acompanya ja des de fa dies i que sembla que continuarà fent-ho encara fins a finals de setmana, com a mínim. Dimarts, amb temperatures molt baixes a primera hora del matí, moltes zones sota de 0 graus, igual que ahir, i amb algunes gelades, perquè el fred cal sumar-hi, a més a més, la humitat, sensació tèrmica, per tant, també gèlida en alguns punts del Baix Camp i del Priorat. Al llarg del dia, la temperatura ha tornat a pujar i durant les hores centrals, de fet, hem gaudit d'un temps radiant, tot i que això sí, a l'ombra, la sensació tèrmica ja era una altra cosa. En vista aquesta nit i també demà al matí, tornen a caure les temperatures. Situació calcada a la d'avui, que es repetirà durant les hores centrals de demà dimecres, amb l'arribada del sol que calentarà bona part del territori. Això sí, temperatures ja més baixes al migdia que no pas avui. I com els anem explicant aquests darrers dies, les temperatures aniran caient encara més a les pròximes jornades i el fred, en vista dijous o divendres, encara el podria acompanyar algun ruixat que farà caure encara més la sensació tèrmica. Punt i final aquesta edició de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a les 2 del migdia. Fins aleshores, totes aquestes i la resta d'actualitat del dia la poden consultar ampliada al web canalreustv.cat. Que acabin de passar molt bon dimarts.